Avui us presentem en Pol. És un setter mascle que té uns 4 anys i va entrar a la perrera dia 21 de novembre. És un cap molt tranquil, molt carinyós i li agrada molt jugar en serva. Va molt bé per passejar-lo en corretja i es du bé amb els altres canets. El setter és una raça molt agraïda, és molt tranquil·la. Segur que algú s'enamorarà i si el voleu venir a conèixer, està en el centre d'acollida d'animals de Maó. A veure si us animeu i li doneu una segona oportunitat. Primer, tal vegada s'hauria de fer una diferenciació gran entre els animals que estan amollats, ni que sigui dins d'una casa o en un pati, perquè aquests, al moment que tenen fred, poden cercar un rincó més calor, amb més calor, o al revés. En canvi, si parlam, si ratllam d'animals fermats o engabiats, com puguin ser ocells, conills, etc., evidentment no poden triar anar a cercar un lloc amb més calor, amb la qual cosa és molt important cercar un ambient bo per ells. En el cas dels que sí que estan amollats, es pot dir que, per exemple, els moixos en general, no sé que tinguin problemes, ells tots sols sabran cercar la manera de passar manco calor. És la típica imatge d'un moix davant l'estufa o damunt d'un radiador, però els agrada molt. I en el cas d'escans, sobretot a l'hora d'anar de passeig, tal vegada s'ha de tenir en compte que com més petit és escà, més fred passa, però d'una manera molt gran. I els cans de pèl curt també passen molt més fred que els cans de pèl llarg. Llavors, sobretot si tenim un ca, per exemple, de pèl curt i petit, doncs probablement sigui molt convenient abrigar-lo en els moments de més fred.